L'alcalde de Torelló, Marçal Ortuño, ha estat escollit com a nou vicepresident de la Federació de Municipis de Catalunya. Concretament, Ortuño ocuparà una de les 8 vicepresidències i formarà part de l'equip de govern del nou president, l'alcalde d'Esparreguera, Eduard Ribas, que pren el relleu d'Olga Arnau. Tot plegat s'ha decidit a l'Assemblea General de l'entitat celebrada a Lleida aquest dimecres per renovar la direcció un cop arrencats els nous mandats municipals. L'Assemblea ha reafirmat el compromís municipal per afrontar els reptes de futur, des de l'eficiència, la proximitat i el compromís amb aquells aspectes essencials per al municipalisme, com ara el finançament local, actualitzar el fons de cooperació local i simplificar la burocràcia i garantir l'equilibri territorial, entre molts d'altres. Recordem que Marçal Ortuño també ocupa la vicepresidència del Consell Comarcal d'Osona.